Hola, amics i amics de Compromís, de nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Una setmana, com totes, plena d'activitats i vaig a centrar-me en una qüestió que als valencians ens interessa moltíssim, que és fonamental per al nostre desenvolupament econòmic i social, l'agricultura, perquè per fi el comissari d'Agricultura, Phil Hogan, ha presentat la proposta de la Comissió Europea per a evitar les pràctiques deslleials en la cadena de comercialització dels aliments. És a dir, i les pràctiques que els llauradors valencians estan patint des de fa dècades que els obliguen a vendre en moltíssimes ocasions a preus irrisoris, que no poden traure una renda decent pel rendiment del seu treball, perquè les grans comercialitzadores aprofiten la seva posició de força i obliguen a fer uns preus que en ocasions són inferiors als preus de cost. És a dir, s'està produint un dumping, vendre per sota del preu de cost d'un producte. I aquestes pràctiques són conegudes, existeixen, són il·legals, però no hi ha manera de controlar-les. La legislació espanyola té previst una regulació que és més o menys bona, però que se queda només en una voluntat, en un codi de bones pràctiques, igual que la legislació europea. Els llauradors valencians estaven insistint des de fa molts anys, necessitem una legislació europea perquè la nostra agricultura és una agricultura d'exportació. Si estem protegits en un estat, però no ho estem en un altre de la Unió Europea, òbviament això no val per a res. Després de moltíssima pressió, a la qual jo he col·laborat humilment tant com he pogut, finalment la Comissió Europea ha presentat la seva proposta que ara es debatrà. Benvinguda, per fi una proposta per defendre els nostres llauradors en aquesta línia, que és un dels problemes fonamentals per a l'agricultura. Però, com sempre, la primera lectura ja ens diu que hi ha coses que caldran millorar. Per exemple, la proposta només se preocupa de les pimes, de les xicotetes i mitjanes empreses. Però què passa amb les cooperatives, que són més grans, però també han de vendre a grans proveïdors molt més grans que elles, que també les pressionen. No es pot limitar només a les pimes, s'ha de protegir tot el sector i, a més, cal una prohibició expressa de l'anomenada venda a pèrdues. No se pot vendre un producte per sota del seu preu de cost. I això no està contemplat en aquesta primera proposta. Ara comencem un treball per a millorar aquesta proposta. Com? Amb el sector recollint les seues demandes i plantejant-les en la Comissió d'Agricultura. Ixa és la nostra feina i ixa l'anem a fer així, perquè l'agricultura és el futur, no sols de l'alimentació, sinó de la cultura i de la gestió del territori que fan els nostres llauradors. Clar que tot això serveix de poc si després, com ha passat en el Senat espanyol, s'aprova el tractat comercial entre els països del sud d'Àfrica i la Unió Europea, que ja sabeu que permetrà que les taronges de Sud-àfrica entren lliurement sense pagar taxes en la Unió Europea durant tot l'any. D'això enfonarà encara més els preus. Qui ha votat a favor d'aquesta proposta, d'aquest tractat? El Partit Popular, el Partit Socialista. Que així el Parlament Europeu, amb la nostra pressió, dissimularen un poc. Els diputats valencians van votar en contra, els diputats socialistes d'altres llocs de l'Estat s'abstingueren, els del Partit Popular alguns van votar a favor, però a mesura que això s'ha hagut d'aprovar també en les cambres espanyoles, en les Corts i ara en el Senat, s'han descarat i votaren a favor d'aquest tractat comercial, contra els interessos dels nostres llauradors, contra aquells que estan produint les taronges i que estan treballant per mantenir la gestió del territori i la producció alimentícia. Així no anem en lloc. Nosaltres, des de Compromís, continuarem defensant els nostres productors, ara amb les noves normatives i sempre representant-los i intentant ajudar-los, perquè en ells es va el futur.